Estudis portarà la rumba a l'acústica de Figueres el dijous 27 d'agost. Els de la Garriga hi presentaran l'espectacle Visca la Pepa, Gertrudis, canta Foix, amb cançons basades en el llibre Gertrudis de J.B. Foix, combinades, això sí, amb els seus èxits. Era obligat la lectura d'aquest llibre, que són... Però és prosa poètica, no? O sigui, el que vull dir amb això és que les paraules en aquesta prosa canten, no?, una mica. I a partir d'aquí el que vam fer és que cada un del grup, la màgia que té aquest projecte és que cada un del grup va musicar un poema d'aquests, no? L'acusticitat es redueix a que no hi ha bateria i l'espectacle potser no és... tots tres al davant i fotent la canya, sinó que és més una mitja lluna de posició d'escenari on hi ha el conguero igual, però el bateria el fiquem en un cajón i, bueno, i els temes són doncs, potser una mica més tot més rumbes, no? Una mica potser més tirant a la rumba que els gitanos reclamen com a autèntica. Tot això, l'espectacle inclou temes de tota la vida de Gertrudis, perquè si Gertrudis va tocar en un lloc i no toca la samarreta, ens afusellen directament. Recentment, el grup ha publicat un disc en directe gravat a la sala Rasmatàs de Barcelona per commemorar el seu concert 500. Bueno, com una mena d'auto-homenatge, no?, que ens hem fet, i amb el rotllo aquest de fer els 500 concerts és gravar un directe, que també és l'altra excusa, per tenir la forma més sincera que té Gertrudis d'existir, que és amb això, amb la potència i la bandarreria que porta el directe de la banda. Sobretot l'ambient que es vivia als camerinos, no?, amb tots els convidats, Gerard Quintanas, Sicus, Manolos, bueno, tota la gent que va vindre convidada. Hi havia allà com una mena de boira espessa, que dius, entro, no entro, m'ajupo, què faig? Però no, sobretot això, que en el making-off surten talls, però no es veu realment el que es va viure darrere, no? Estem molt contents d'haver tornat a gravar cançons que potser al seu dia les haguéssim, bueno, clar, amb la distància, tots els discos queden allò, coses que haguessis pogut fer d'una altra manera. I amb el concert 500 el que hem pogut aconseguir és evolucionar moltes cançons, no? Almejilla, almejilla, tu violó.